Hola, sóc l'Eloi, tinc 10 anys i avui us vull recomanar aquest llibre. Es titula Mama vull que siguis com un elefant. L'ha escrit Cinta Arassa i les il·lustracions són de la Marta Montanyà. La Marta Montanyà ens va venir a visitar a la meva escola d'aquí a Besalú. A tots ens va agradar molt i al final ens va fer una petita dedicatòria al nostre llibre. I també ens va fer un petit quadre. Aquest llibre va sobre un nen que es diu Ferran, que el seu tiet d'un viatge de l'Índia li va regalar un elefant. I en Ferran, a partir d'aquell dia, vol aprendre moltes coses sobre els elefants. I en Ferran i el seu elefant Bombay intentaran ajudar la seva mare perquè vagi més tranquil·la i estigui més amb en Ferran. Espero que llegiu molt. Adeu!